Ruta del Poble Nou. Al panell superior tens un plànol visual de la zona i a l'inferior un plànol tàctil de situació d'aquests barris. La població de la Vila Joiosa va créixer molt al segle XVIII. Des de 1804 es va expandir a aquest costat del riu. Així va sorgir el barri del Poble Nou. El centre del barri és la plaça de la Llum, on estem ara. L'antic camí carreter es va desviar aleshores pel nou carrer Alacant. Aquest carrer creuava el riu per un gual. Per entrar a la ciutat es va obrir la muralla al travesseret. Al 1868 s'acabà el pont de la carretera i es creà el barri de Cervantes.